Quan jo vaig començar a fer d'advocat, els procuradors ens notificaven les resolucions del jutjat, la sentència, els autos, tot això, per fax. I llavors era molt divertit perquè tu estaves al despatx, començava a sonar el fax i començava pip, pip. I quan venia una sentència, quan començava per la pàgina 1, començava sentència. Sortia la primera pàgina del fax i sortia la caràtula sentència. I havies d'esperar fins a l'última pàgina que sortís el fallo i sortís la decisió. Llavors era una putada, perquè, esclar, estaves escoltant el pip-pip aquell i anava imprimint les pàgines una a una i fins que arribava a l'última no sabies el sentit de la sentència. Era una tortura xina. Llavors ja això ho van millorar, no? I van fer aquest fax que entra a través pel mail. És a dir, t'arriba el fax però t'entra després un correu electrònic. Ja anaves directe a l'última pàgina, no? I llavors ja això ja limitaves molt l'estrès perquè no havies d'estar escoltant el pip-pip aquest del fax. Llavors, amb l'expedient digital, que és el que tenim ara des de fa 2 o 3 anys, sembla que això ja ha passat a la història, però ara encara es produeix un efecte que és pitjor pels advocats, que és que com a advocat pots accedir a l'expedient digital entrant a la justícia, tu veus allà si està penjada la sentència o no. El que passa que des que la pengen fins que t'arriba a tu a través del procurador, a vegades passen dies, 3, 4, 5 dies. Llavors, és una tortura, i és el que m'està passant a mi. Tinc una sentència penjada des del divendres passat d'un judici que vaig fer el 4 d'octubre, és a dir, fa 5 mesos. Però no la puc descarregar, només hi ha l'apunt de dir s'ha dictat sentència, però no sé el contingut. Llavors, ha estat en preparació, que diuen, per ser enviada durant 2 o 3 dies. I avui s'ha enviat al procurador, però el procurador encara no me l'ha notificat a mi, primer l'ha d'acceptar i després me l'ha d'enviar. I clar, no sé si m'arribarà avui al vespre, demà o demà passat. Llavors, no sé què és pitjor, si el fax fent pip-pip o l'expedient digital aquest en què et queda allà parat i no saps quan t'arribarà la resolució. Perquè clar, depèn del procurador. En fi, no ho sé. Paciència.